Bé, passem a la presentació del llibre Un món magnètic, l'omnipresència dels imants, que sentim no haver-ne portat, però avisar estava l'editorial de que veníem a presentar el llibre així, venien i no l'han portat. Doncs em fa mal per volar-los, perquè està molt bé el llibre. El llibre ha sigut guardonat amb el Premi Europeu de Divulgació Científica, Estudi General 2023. I per aquesta presentació contem amb la presència de l'autor, el pegolí Francesc Lloret. He de dir que quan per primera vegada vaig tindre el llibre entre les mans, em vaig preguntar si és possible divulgar el magnetisme. Algú m'ho ha recordat avui, si és possible això. I això, per quan àrid sembla aquest camp, i el poc que s'estudia el magnetisme en l'ensenyament. Pel que fa al coneixement sobre el magnetisme, segur que n'hi haurà algun llibre de divulgació sobre això, però jo no el conec. I pel que fa a l'ensenyament, dir que únicament estudien d'una manera algo seriosa el magnetisme els alumnes que cursen segon de batxiller física, i eren molt poquets. Com a resultat de tot això, la majoria de la gent pensa que el que creu és que sap sobre el magnetisme que els imants atrauen el ferro, que els imants presenten dos pols i que segons per on s'aproximen hi ha atraccions o repulsions. Que la Terra presenta un camp magnètic i que les agulles imantades senyalen el nord geogràfic aproximadament. Tot i això, en la pel·lícula Pirates del Carib, al principi, quan presenten el protagonista, el capità Jack Sparrow, diuen d'ell que té una brúixola, però que no marca el nord. Però com que ell no vol anar al nord, doncs, endavant. Bé, tanmateix, uns presagis tan negatius desaparegueren des del primer moment que vas començar a llegir. Feia temps que la lectura del llibre no la trobava tan interessant. I és que Francesc li trau punta a tot. No perd ocasió per aportar dades que justifiquen les afirmacions que fa. També per a mostrar les aplicacions del magnetisme i especialment per la seva contribució, la del magnetisme, a la millora de la salut. Aquesta capacitat de fer apassionant el coneixement que es presenta no ens ha d'estranyar quan tenim en compte l'enorme tasca docent i investigadora del professor Lloret. Ell és catedràtic de Química Inorgànica a la Universitat de València, ha publicat uns 700 articles en revistes d'impacte, articles que s'han citat unes 30.000 vegades. Ha sigut guardonat amb el Premi a l'Excel·lència Investigadora en el 2005, així com el Premi a una distingida carrera investigadora en el 2022. I també ha rebut el Premi Català Sabatier, concedit conjuntament per la Reial Societat Espanyola de Química i la Societat Francesa de Química. Per últim, assenyalaré que és doctor honoris causa per la Universitat de Bucarest i membre de l'Acadèmia Europea des del 2014. Res més. Dono la paraula a Francesc. Bona nit a tots. Me sentiu bé, ¿no? Sí, pero perdón. En temas específicos yo es que estoy muy atenta para entender todo, pero no lo entiendo. Si pudiese ser en español o en castellano, No, és que si venim... Ho hem anunciat en valencià perquè és en valencià. de totes formes, em preguntes el que vulguis i em pares quan vulguis.
Sí, estem en terra valenciana. Bé, esta és com ha dit Josep, pues sí, el magnetisme és un problema. Sempre que tinc que parlar de magnetisme és un problema, perquè si ens ataquem què és el magnetisme, tenim que atacar-nos en la física quàntica, o tenim que atacar-nos ja directament inclús en part de la relativitat, perquè tot és degut a l'àtom i als electrons, etc. Evidentment, això ho coneixem uns quants pocs que treballem en ells, però que no s'és vist per a res tampoc. El més important per a mi del llibre és veure com el magnetisme està al nostre voltant, com el magnetisme s'encarrega de fer-nos la tecnologia actual i és el responsable de tot el que fem. Això mateix, si no tingués magnetisme, no funcionaria. Així n'hi ha un xip que és magnètic i que guarda la seva memòria. És a dir, tot això és degut al magnetisme. Sense ell no podíem fer res. Diria que és difícil parlar de magnetisme per aquesta raó, perquè una espera, potser, el que deia Josep, dic, ui, així, què passarà així? Però jo el que he fet en el llibre és indicar-vos, com explicaré ara, la seva aplicació quotidiana i veure que estem així vivint i si hi ha vida a algun lloc és gràcies al magnetisme, com veureu vosaltres, perquè si no aquí ja siguem com Marte. No n'hi hauria ni magnetosfera, la llum solar i la radiació solar haguera desfet la nostra atmosfera, etc. I gràcies al magnetisme, al camp magnètic en què estem. No obstant, sempre hi ha problemes. Jo recordo que fa uns quants anys, al principi que volia parlar de magnetisme, era l'època, si recordeu vosaltres, que hi havia hagut atemptats en França dels musulmans i jihadistes, i jo tenia una conferència que es deia la influència dels imants en la nostra vida. La Guàrdia Civil ens ja va vindre a la universitat, va començar a preguntar, vaig dir que parar. Vull dir que sempre he tingut problemes jo en el magnetisme, inclús llegint. Bé, aquesta és la portada que ha fet Bromera en valencià i esta d'aquí, que no està. Ah, sí, clar, és que és de color negre, però és que aquí els colors a mig canviar. I este d'aquí, que està esperant el color negre, però no sé què passa en el projector que canvia els colors totalment, almenys al PowerPoint. Bé, aquesta és la versió en castellà, perquè la Universitat de València, com Bromera, són responsables d'aquest premi i per tant ells fan les seves edicions a part. Bé, d'on ve el nom del magnetisme? El magnetisme, hi ha una història que és, evidentment, la que deu ser cert, que és aquesta magnèsia està en tota aquesta part griega de l'Àsia central, i és on estan les mines de ferrita, les mines de magnetita. Magnetita i ferrita és el mateix nom, és per designar un òxid de ferro, que és aquest imant que nosaltres tenim en les portes de la nevera, aquesta pols que és magnètica, això. Bé, i com era magnèsia, pareix que ve d'ahir. Això m'ho conta sempre Tales, que era de Milet, i Milet estava proper d'això, i pareix que aquesta és la història. Però, normalment, hi ha sempre una pseudociència al seu voltant. Hi ha una altra història més poètica, que és la del pastor Magnes, i és la que conten habitualment al principi del magnetisme. És un pastor que va arribar a la muntanya, caminava i s'apegava a una roca que hi havia allí, que era el magnetita, era del mineral, les seves sabates que portaven clavos de ferro, al igual que el seu gallato, que tenia ferro allí, i es quedava pegat. Agafen aquestes pedretes, les va portar, s'apegaven, eren màgiques, al seu poble li diuen les pedres màgiques, que es diuen les pedres de Magnes, era el seu nom, i deia la magnetita. Jo crec que la verdadera història ve del meandro, de la magnèsia del meandro, que és on estaven les mines aquestes d'aquí, perquè és molt més posterior aquesta història que la que ve després. Bé, ja la contava Plini el Viejo. Bé, la pedra imà ja ho sabem, aquest és el mineral, s'apega tot ahí, vosaltres ho sabeu, aquests són un camp magnètic que és invisible, i aquestes són les forces invisibles que nosaltres agafem a l'imà. I com que aquesta reproducció, on estan aquestes forces? A tots ens crida l'atenció, és una cosa mística, no? Doncs, si li posem una miqueta de llimaures de ferro al seu voltant, veiem que evidentment hi havia un camp magnètic ahí, i són les línies del camp magnètic, que són així, d'acord?
i es veuen que no són invisibles, sinó que realment estan ahí. Per exemple, això és una reclusió, volen anar-se, les línies no volen enfrontar-se, diu ahí, aquí volen centrar-se totes al mateix lloc, aquesta és d'atracció, en aquests dos. I apareix aquesta paraula màgica sempre unida al magnetisme. De fet, que moltes vegades ja parlar de magnetitzador, com veurem més abans, o hipnotitzador, o mag, màgia o magnetisme, comencen a ser paraules sinònimes ja. De fet, jo recordo quan vaig acabar la tesi doctoral, era un poc més jove que ara ja, vam estar a París, la meva dona que està aquí també va vindre, vam estar en una estància postdoctoral allí, i un professor que n'hi havia, que era el que em va ensenyar el magnetisme a mi al principi, em contava una història de que quan va agafar el tren, un dia s'anava a Lyon, des de París, i es va sentar al seu costat un xarlatà, tot parlant, preguntant-li, aquest home era molt discret, no parlava quasi mai, ja que ell vivia pegant la pallissa, i al final li pregunta, escolti, vostè en què treballa? És perquè vegeu la idea que té cada un del magnetisme. I el professor va dir, jo treballo en el camp del magnetisme. Ui, quan m'alegro, jo també treballo en la fira, en un circ. Per ell el magnetisme és això, no? I sempre tenim com aquesta força invisible que pareix divina, no? Per alguns, pels grecs animistes, ja era ànima, animar. Tot això fa que aparegueren les propietats de cura, que és raríssim, no? Però era una recepta en què s'utilitza la pols magnètica per a la virilitat, per a la infertilitat. Que si la brújula, és a dir, on estava l'imà, si un imà en aquell temps no hi havia imà, doncs no estava la brújula, si un imà es refregava en ceba o alls, perdia la seva força. Però això ho va dir un abans de Crist i ahir es va quedar. Es va quedar fins després de Colom, perquè el que portava ningú va comprovar. Així ja era la història. Estem parlant en el primer pàrraf, en el primer article que apareix en la revista, ja parlem del món pla, el món és pla, i després parla en la revista, i que ningú comprova mai res i les coses més difícils no és que ens creguem. Però aquí ningú va comprovar que això no funcionava i de fet que el timonel, el que portava el bar, mai tenia que menjar all, menjar cebes ni res, si aquest dia tenia que estar portant el barco. Perquè perdre la brújula en aquest moment allà en el barco per la nit, evidentment, això era el desastre i era la mort. Va ser ja, després ja en 1500, ja després de ver Colom haver anat, ja quan Joan Batista va agafar, el que posa sí que no es pot veure molt bé, però el que posa és que va agafar, va menjar all, va menjar cebes, se'n va anar a la brújula i no passava res, les va agarrar, les va untar i no passava res, com devia passar. Però en aquella època, el que diuen els monasteris i la part de dins, que era on estava la ciència, la part de fora del poble, evidentment, tots mos creien el que mos diuen i ningú comprovava res. I així va passar, i aquí hi ha supersticions, que està plagat de supersticions del magnetisme, sempre. Per exemple, coses normals, que són habituals conèixer, que Cleopatra sempre per mantenir la joventut sempre necessitava dormir en un imà, amb la pedra imà en el front. I de fet, per no envellir. I no va envellir, no va envellir perquè fins que no es va suïcidar. Per tant, no va envellir. Però per a fer-ho, per exemple, per a fer-ho, utilitzava l'imà per a curar. Este era el que agafava les sanguijueles. Este home agafava perquè ell estava convençut de que un pol evitava el ruïn i l'altre pol atrastava la salut. O sigui, i refregant els pols en diferents direccions i els imants podia curar. Això no és estrany perquè això hi ha gent que s'ha fet ric d'això i avui en dia encara està tot plegat d'aquestes magnetoteràpies que evidentment no tenen cap sentit, però estan fent ric a molta gent. Però ja que tenim aquestes coses que són molt normals de veure-les avui. Hi ha que dir, si algú diu, doncs jo faig la magnetoteràpia i sí que pareix que funciona. Hi ha que dir que tenim dos tipus de magnetisme. Aquest magnetisme estàtic, i sí que tenim així un imà, que es posa allà amunt i no fa res. No pot crear energia perquè no fa res, està quiet. D'acord? Per tant,
I Sigma no fa absolutament res a ningú, ni s'entera el cos que tenim ahí, com si fos una pedra, per molt d'ima que siga. En canvi, hi ha un altre magnetisme que és el que es creen els corrents elèctrics. Un corrent elèctric, vosaltres sabeu que crea un camp magnètic. Al igual que un camp magnètic crea un corrent elèctric, la dinàmica de la bicicleta. Mereix seguir mai crea corrent elèctric. Ho ofereix, d'acord? Bé, i sí, perquè hi ha un imà que es menege i sí crea una corrent elèctrica. Aquesta corrent elèctrica pot interaccionar amb nosaltres. D'acord? Per tant, si nosaltres agafem un corrent elèctric com està d'aquí, de la llum està d'aquí, que és alterna, que és de 50 Hz, doncs 50 Hz què vol dir? Que en un segon ha canviat 50 vegades de polaritat, la llum. Davant d'esquerra i de esquerra. D'acord? Feu això 50 vegades en un segon i això seria la freqüència que va. Vol dir que el camp magnètic es canvia nord-sud, nord-sud, nord-sud. Per tant, això sí, perquè aquest camp magnètic me l'aplique jo i fa unes corrents elèctriques, i aquestes corrents elèctriques poden interaccionar amb el meu teixit. Serà bo o serà ruïn? No ho sé. Farà bé, curarà? No ho sé, però fa alguna cosa. Jo no vull que entrarà en què se fa o no fa, però fa alguna cosa. Però això que són estàtics, que són els imants, això no fa res, és impossible, perquè si farà alguna cosa estaria traient energia de res. Bé, per tant, el dieu, perquè jo estic ara, vaig a parlar de coses que són habituals, que es prenguen el pèl per ahir, i perquè un vaig a magnetoteràpia, i dic, ui, doncs m'han dit que no fa res. Bueno, jo no sé si fa, jo no crec, només crec una que està comprovada científicament, que és per cicatritzar els ossos, ara de moment. Però per lo de més, pareix que no funciona encara res. Però bé, però sí que podria fer alguna. Bé, per exemple, després de Paracelso, per exemple, aquí tenim a Mesmer. Mesmer va agarrar les idees de Paracelso. És el que més ric s'ha fet en el magnetisme. La pel·lícula la podeu veure, aquí a la Riemann, que en 1994 va fer la pel·lícula aquesta, de Mesmer. Bé, una pel·lícula que val la pena. Este va arribar a París, este era d'Àustria, va arribar a París, va crear un saló de curacions, allà estava Maria, era l'època un poc abans de la Revolució Francesa, per tant, allà estava Maria Antonieta, Louis XVI, estava Amadeus Mozart, que vivia també d'Àustria, que era molt amic d'ell, i es va relacionar en quasi tots els que estaven en aquella època. Hi havia en aquella època, evidentment, un gran químic, com era Lavoisier, que també estava per allí, era l'època ixa. Bé, doncs este home va començar a muntar, com tenia tota aquesta influència, amic de Maria Antonieta, va muntar aquests salons de curacions en què curava tot, a base d'imants. Que entraven els magnetitzadors ahí, que eren els seus ajudants, a començar a fer fregues, normalment era personal femení, a començar a fer fregues, etc. I pareixia que curaven. Es curaven, però era el placebo. Realment és el que va introduir el placebo perquè ell mateix s'ha donat compte en el temps que no li feien falta imants. Era la confiança mateixa que tenien aquells en ell que es curaven. Bé, evidentment, els metges de l'època, per enveja, per el que fora, evidentment van denunciar, van dir que ja estava bé, que allà estaven passant coses molt rares, que era un escàndalo, el que passava en aquest saló, i van anar ahí per Lavoisier, va fer una comissió, que estava Lavoisier, estava Benjamin Franklin estava de senador en aquell és nord-americà, però estava en París en aquella època, estava el metge d'ahir que era Guillotin, que va fer la guillotina perquè no feren mal a matar a ningú. Ell va acabar en la guillotina, Lavoisier va acabar en la guillotina, Maria Antonieta va acabar en la guillotina, tots la comissió va acabar en la guillotina. Però, i aquesta comissió va anar allà i va demostrar que això no funcionava i van fer que se n'anara, que el van desterrar fora de París, etc. Però bé, da igual, això ha sigut i ha seguit funcionant i encara avui segueix funcionant d'aquesta forma, de vendre-nos aquestes coses. Per exemple, Carl Sagan ja ho dia que la nostra formació sobre ciència és molt baixa i per tant tota la tecnologia depèn de la ciència i sobretot del magnetisme, que és encara de les coses més rares i per tant aquesta mala informació que tenim és un desastre cara a tota la tecnologia que ve, perquè no la comprenen i ens poden vendre qualsevol cosa. De fet que adjuntin a aquesta ciència apareix sempre una pseudociència. La ciència, evidentment fa que comprova les coses, és escèptica fins que no ho comprovem. Però la pseudociència és tot credulitat. Te ho diu i tu te ho creus i punt i final. I aquesta pseudociència està per tot arreu i estan venent-nos. És molt difícil separar el que és perquè te pots explicar. Este aparato té tal
freqüència, té no sé què, actua no sé què, m'ho ha dit, un dels nobles va dir que tal, i al començ te ho expliquen d'una forma que poden enganyar perfectament a qualsevol. Bé, i les pseudociències són les que estan fent molt de mal, perquè estan molt de mal perquè normalment si s'ataquen en el camp de la salut, el que poden fer és que aquesta persona abandone l'única cosa que la pot salvar, que és el remei clàssic que tenim, que estarà ruïn o serà bo, però és l'únic que té. L'altre no, perquè el placebo no cura. Evidentment pot pal·liar el mal i et dones compte que estàs bé, però no estàs bé. I quan parlem d'imants, evidentment, el primer que sempre parlen a mi em diuen però què feu allà a la facultat? Imants per la nevera o alguna cosa així, no? És que tot el món té els imants les tenim plegats en la nevera. Jo conec un que té tants imants en la nevera, quan obri la porta diu que li s'obre el calaix de la coberteria. De tant d'imant que té. I això està lucrant a moltíssima gent, ho veiem aquí, i està tot ple de llibres de magnetoteràpia, de que el magnetisme és bo, que ens pot curar, etc. Vull dir que no cregueu res de tot això, que no n'hi ha res que funcioni en absolut en tot això. Bé, per exemple, de fet és molt normal, jo quan vaig a la frena que m'he cridat a punt a fer una entrevista i el primer que vaig entrar allí anava a parlar del meu llibre. Però el primer que em preguntar és escolta, i l'àuia magnètica és bona, és ruïn, i les pulseretes magnètiques? Clar, és l'únic que volia personal. No vaig parlar de llibre, vaig parlar de l'àuia magnètica, per exemple, l'àuia magnètica és, si se posa l'àuia i es posa un imant i diuen que ho cura tot. Jo li dic que és com l'àuia de Lourdes, fa els mateixos miracles, seguríssim, És a dir, jo dic que és una versió laica de l'aigua de Lourdes. Sempre a Lourdes posa un imant allà dins i segur que ho fa. Però és que està fent-se per tot arreu, està venent-se per tot arreu, inclús per llevar la cal de l'aigua que entra, etc. No sé, massical, per exemple, totes aquestes coses. Aquestes coses no funcionen. Per molt que un diga, jo la tinc, i des que la tinc canvia el gust. Mireu sense comentaris. O, per exemple, les cases magnètiques que fan tot, per la impotència, per tot. No n'hi ha cap problema d'aquests imants. Evidentment, aquests imants no fan res, absolutament res, no poden fer res perquè són imants estàtics. I després estan les pulseretes, aquestes pulseretes que han fet rics a moltíssimes empreses. Aquí tenim una borra de gent que la porta, tenim el rei, tenim a tots, que no la porta qualsevol, la pulsereta. Ahí tenim ahí que no en porta una, en porta 25, clar, és normal que ell en porti moltes. Però que hi tenim moltíssima gent, uns ho faran per la propaganda que li paguen, els altres perquè creuen en ell, és a dir, que això, aquesta pseudociència aplica a qualsevol lloc, i no té cap sentit. Hi ha una cosa graciosa que vaig a replegar jo d'este periòdic de Màlaga, que deia, per fi han trobat una cosa de marcar a tots els bobos del poble. Bé, per fer gràcia la vaig posar ahí perquè... Bé, i ni la Povit, per exemple, es va lliurar, si recordeu, es va lliurar del magnetisme. Si podeu, que tenim a la Xina, aquesta Argentina, que mos diu que les vacunes, si no curen una solució metàl·lica, magnètica, no es té posar, que ens posen un xip per controlar el G5, d'acord? O ja es greu, este president de la Universitat de Múrcia. Este home que... Bueno, este no dia un xip, si recordeu, dia un xip, si li van entrar una cançó. Un xip magnètic, no? Bé, doncs, bueno, però això ho tenim per tot arreu. I són persones normals, que són respectables, estan aquí. Com els que hem vist abans. Jo tinc amics que porten, no vaig a perdre el respecte per ells, ho entenc perfectament que siga molt fàcil aquesta situació. I el que està clar és que el magnetisme ens envolta a tot. Qualsevol cosa que vegam és gràcies al magnetisme. I el que vaig a veure jo ara més o menys, és que no es veu molt bé, és veure més o menys el contingut del llibre, no puc parlar d'ell i tot, en moment, però vaig a ressaltar algunes coses més importants i que allí estan millor explicades, clares. Com per exemple, el que llibre començo jo parlant un poc de la història del magnetisme, de veure com s'ha desenvolupat, perquè això dona a entendre la dificultat d'avui per entendre-lo. Després parla del geomagnetisme, el geomagnetisme és el camp magnètic terrestre, la magnetosfera, veurem ara, us explicaré algunes coses més importants, les ressaltaré. El magnetisme que està al Sol, que està en els planetes, com nosaltres podem saber que n'hi ha magnetisme, una estela té magnetisme o no té magnetisme, com podem saber que està format per tals
per als àtoms o altres ions. També parlaré de la magnetobiologia o biomagnetologia, que són dues coses que s'ofundeixen, que és, clar, estem vivint en un món que hi ha un camp magnètic terrestre, com bé sabeu, i les espècies han sabut aprofitar-se d'ella. Per exemple, les aus, per migrar, utilitzen el camp magnètic, com veurem. Quasi tots els animals sintetitzem magnetita, ferrita, el sintetitzem nosaltres. Es diu biomineralització. Bio perquè l'estem fent nosaltres, però és un tros de pedra com això tenia ahir. I estem fent nosaltres a nivell de nanopartícules. Nosaltres mateixos tenim el nostre cervell i no sabem per què ens serveix encara, tot ple de nanopartícules magnètiques. En el seu temps haurien de servir, ara pareix que no, com s'ha fet algunes coses. Però n'hi ha molts animals que encara les porten, totes les aus, inclús ballenes, etc., van per camps magnètics. Cada dia, quan més estudiem el magnetisme, veiem que sí, que la majoria d'aus que nosaltres estudiem, totes van seguint el camp magnètic. El camp magnètic és el que es dona la direcció que tenen que anar. I poden trobar qualsevol, de la oroneta que ve d'Àfrica i se'n va al meu poble, que sap que allà està el niu. Si jo li poso un camp magnètic antes d'arribar, no aplegarà. La desorientaré totalment. Pot fer-se fosc, pot fer-se de dia, pot fer-ho en qualsevol lloc, però si canvia el camp magnètic, ella no trobarà allò. És una forma de veure que estan seguint el camp magnètic. Després tenim els grans electroimants. Grans electroimants, com per exemple l'ARNN que vosaltres feu. Això nosaltres feia temps que nosaltres teníem camps magnètics. Els camps magnètics eren molt xicotets, no podíem nosaltres fer un camp magnètic gran. Acabo de dir-vos que un corrent elèctric crea un camp magnètic. I un ancià entendrà que quan més corrent elèctrica poso jo, més camp magnètic podré formar. Per tant, jo podria dir, vaig agarrar moltíssima corrent elèctrica, vaig a parlar d'Iberdrola i crear un camp magnètic molt gran. No podia ser perquè té que passar per un conductor. I aquest conductor, quin era? El coure. I el coure tot no monta. Però en la meva edat, tots sabreu que eren els fusibles, que eren els ploms que diem, que posàvem un trosset de fil de coure perquè quan hi havia una pujada de llum, pam, es fundira. Això és que sóc jo fent una condició. Però bé, per què? Perquè el coure és un conductor, però si s'escalfa. I arriba un moment que no pot passar més corrent elèctrica, arriba un moment que es fundix. Per tant, estem limitats al conductor. Quan vam vindre superconductors, i aquests metalls, i aquest material, que és capaç de conduir el corrent elèctric sense escalfar-se, és a partir d'ahir que ja depenien només d'Iberdrola. Donem tota l'electricitat que vulguem perquè teòricament nosaltres podem utilitzar-la perquè no hi ha una cosa que va a fundir-se, que la pot aguantar. A partir d'aquest moment és quan comencem a crear els grans camps magnètics. I aquests camps magnètics que han portat, per exemple, a aquest RNN. Aquest RNN que antes no podíem fer nosaltres les imatges, però ara les podem fer perfectament d'aquestes imatges. Perquè hi ha uns grans camps magnètics. Us explicaré un exemple de com es fa. O, per exemple, el que està fent-se avui. Avui, al sud de Marsella, està muntant-se ja per tots els països del món, col·laborant, el que és un centre de fusió nuclear. La fusió no és la fissió és trencar els àtoms i crear cendres radioactives. És un problema. La fusió no, la fusió és agafar àtoms petitets i formar àtoms més grandons. I això dona una energia. Això és l'energia típica de l'univers. Totes les estrelles funcionen així. El Sol agafa l'hidrogen, el fundix, dona heli. O sigui, de la fusió nuclear que fa. I tota aquesta fusió és la que nosaltres volem fer aquí a la Terra. Us explicaré com està fent-se en un moment, donar una idea d'això. Perquè si aconseguim la fusió nuclear, això no crea ni problema i tinc tota l'energia. Llavors, com tindre un sol aquí, sense fer tanta calor. Veurem com es pot fer gràcies als grans imants que avui tenen. O ja no els grans imants, sinó que podem anar als petits imants. I això que són tan minudets, que són de l'ordre d'una bactèria, no, de la milionèsima part d'una bactèria, per exemple, de l'ordre d'una molècula. Són petites nanopartícules que nosaltres podem utilitzar dins de la biologia. Les podem portar a qualsevol lloc del nostre cos, com veurem, i allí anar carregades de l'antibiòtic o del problema o de l'exclusió que nosaltres volem donar-li a aquest teixit cancerigen. O inclús, una vegada que està la partícula allí, la inducció magnètica. Vosaltres teniu alguns tindreu la cuina d'inducció, que és un imant que es mereix el roda. I en si li tira el corrent elèctric a la cassola que està dalt, que té de conduir, clar.
i això comença a escalfar-la. D'acord? Doncs bé, nosaltres podem fer el mateix en una partícula. Quan està allà al teixit, nosaltres podem canviar el camp magnètic i escalfar i cremar a aquest lloc que està la nanopartícula, que és a nivell celular. D'acord? Bé, això és el que està fent-se avui. O agarrar aquestes nanopartícules, un imant és això, no? Nord i sud. I un disc un CD, per guardar informació, no és més que això. Està tot ple de partícules xicotetes. De partícules xicotetes, que este és el nord i este és el sud. O el que està al costat està al revés. Nosaltres diem, un làser que passa per damunt sap si està cap amunt o està cap avall. D'acord? Bé, si està cap amunt, li posa un 0. Si està cap avall, li posa un 1. Però 0, 1, 1 i és el sistema binari. Que comença a llegir així. Quan més xicoteta és la nanopartícula, més informació en cap a mi dins del CD. D'acord? I gràcies que avui tenim gigas i més gigas i més gigas gràcies a les nanopartícules aquestes. Cada nanopartícula és un petitimà. Però una nanopartícula, diem nano. Nano és un nanòmetre. Nanòmetre és 10 a la menys 9 metres. Però aquests números, igual que tornen a dir números grans en la revista, no tenen cap sentit. Jo puc dir-me que la meva barba ha vist a 5 nanòmetres per segon. I m'afaita avui exacte, des de 2 dies no fa per m'afaita més, 5 nanòmetres per segon. I ja va creixent ràpid i no sé compte que apenas es nota, el que són un nanòmetre. Doncs estem a aquest tamany. Bé, això és el que veurem. Bé, comencem més o menys a donar una idea sobre la magnetosfera nostra, el camp magnètic terrestre. Aquest camp magnètic terrestre crea totes aquestes línies de camp, aquí tenim la Terra, crea les línies de camp, com vosaltres veieu, aquestes línies que hi ha aquí, i quan ve el vent solar és el plasma. El plasma, vosaltres sabeu que nosaltres tenim 3 estats de la matèria fins ara, no? El sòlid, el líquid i el gas. El sòlid, passant del sòlid al líquid, donant-li energia, trencant les connexions de les molècules. Passant del líquid al gas, trencant totalment totes les connexions ja, passàvem a les molècules lliures. Doncs ara, si encara donem més energia, trenquem els àtoms, en els seus electrons, els seus protons, per exemple. I això és el plasma, que és el quart estat de la matèria, que nosaltres diguem. I aquest és l'estat, el plasma és el que ve d'aquí, del Sol, i està carregat d'electrons i de protons, i com càrregues que són menejant-se a gran velocitat creen camps magnètics. I els camps magnètics són els que interaccionen en el nostre camp magnètic i són desviats. Venen així i són desviats. I no pleguen a la Terra. Alguns d'ells, si deixen aquí, cauen, quan hi ha molta intensitat, i cauen als pols nord i al pol sud. D'acord? I allà apareixen, hi ha molta intensitat, apareixen les aurores boreals, perquè aquesta velocitat que cauen les partícules ahí, ionitzen tot i apareix aquesta llum dels cols que tenen. Les demés van totes cap a dalt, totes se'n van i no arriben a la Terra. Si arriben a la Terra, aquí no podria haver vida, estaria totalment bombardejat, no hi hauria atmosfera, un àtom d'oxigen que estaria aquí, l'haguera aparegut totalment. D'acord? Per tant, avui en dia, quan es mira un planeta, si pot hi haver vida o no, es mira si hi ha un camp magnètic prop. Si hi ha un camp magnètic, ja podria haver vida. Perquè si no, la radiació solar de l'estrella en qüestió, o el polvo, o la radiació còsmica, que encara és pitjor, ho trenca tot. Estem en un univers que no pot haver vida. La vida és una casualitat degut al magnetisme, que ha fet una protecció en aquest lloc. Si no, no podria haver. Bé, algunes d'aquestes coses que cauen aquí són desviades, algunes cauen en el que diuen els cinturons de Van Allen. Els cinturons de Van Allen estan aquí i agafen tots els protons i agafen els electrons que es volen caure a la Terra, estan aquí. I això és important saber-ho perquè això no podem atravessar-ho. Si ho atravessem, hem de passar corrent. Corrent vol dir que la nau espacial, quan té que atravessar i si se'n fora de l'atmosfera, normalment sempre estem a més baixa, a més de 20 quilòmetres. Però si tenim que eixir fora, quan van a la Lluna i tal, quan arriben a ells ho tenen clar. Tancar-ho tot i passar corrents perquè la radiació és fortíssima. I no podran tornar, ja saben ells mai més, perquè la radiació que han arribat allí ja s'ha saturat. No poden rebre més ja de radiació. Bé, per tant, estem en un món que la vida no seria possible a no ser que hi haguera alguna cosa que es protegirà d'aquestes radiacions. Bé, això són les aurores boreals, que vosaltres coneixeu i tal, que és l'única forma de veure aquests camps magnètics i la radiació solar
que ve i quan es fa. Però us compte que ara el sol també ara fa, cada 10 anys, cada 10 o 11 anys, fa un canvi de pols. La Terra també, comentaré ara, el nord passa al sud i el sud passa al nord. De fet que avui en dia, el nostre pol nord, que nosaltres diem, no és el pol nord, és el pol sud. El pol sud, perquè si ho agafa una brújula, el nord t'ensenyava, el sud, sí o no? Per tant, el polo sud està un dia en el nord. Això és des de fa 760.000 anys, que va ser l'última inversió dels pols. Cada 300.000 anys canvien els pols. Ara està costant-se una aparèixer, comentaré un poc. Bé, doncs el sol és cada 10 anys i el que fa és augmentar la intensitat i ara estem en el 2025 que agafa la màxima intensitat, el sol. Per tant, cada esquant és més fàcil veure aurores boreals perquè arriba a la màxima intensitat. Ja començarà a baixar, fins a arribar al 2030, 5 anys després arribarem a la meitat, ja començarà a pujar altra vegada fins al 2035, d'acord? Que ja començarà a haure més, apareixen les taques solars més fortes, etc. D'acord? Bé, doncs, ara és quan nosaltres podem veure aurores boreals, de fet que s'han vist algunes inclús per la Malvarrosa. O sigui que són casos. També hi ha que dir que el nostre camp magnètic terrestre, aquest escut, està desapareguent cada vegada més i més i més. Per tant, entre que això desapareix i ara està arribant a la màxima intensitat del sol, és normal que diguem, sobretot l'any que ve, alguna aurora boreal per allà s'arriba. Bé, doncs quan estem mirant el camp magnètic de la magnetosfera... Perdón, ¿puedo preguntar algo? Sí, todo. ¿Eso que acaba de decir influye para el cambio climático ese que tanto... No tiene nada que ver, ojalá. Ahí no podemos hacer nada contra el campo magnético terrestre. Bueno, sí, hay una película que se llama The Core, el núcleo. Están los americanos siempre que se está apagando el campo magnético y hacen un topo de estos que llega al centro de la Tierra, ponen una bomba nuclear y lo lanzan otra vez. No sé si habéis visto la película esta. Bueno, da igual. Es decir, que ahí sí que no podemos hacer nada. Pero da igual, tú dices el cambio climático. ¿Ves? Ahí no podemos hacer nada y como te comentaré, ara mateix, per molt que ho diguérem és impossible i el que s'acosta és molt greu, però no podem saber quan, si tardarà 1.000 anys o tardarà 100 o 50. No podem predestinar això, però és molt greu. Però no falta que ens preocupem perquè és que no podem fer absolutament res. En canvi sí que podem fer coses per altres i no ho fem tampoc. O sigui que... Pero para prevenir, sí. Para prevenir, sí que puede ser. ¿Para qué? Para prevenir. Ahora, prevenir, no, pero campo magnético, si aún no lo conocemos cómo está funcionando, es muy complicado el campo magnético. Lo único que sabem és medir-lo i el que està passant des de fa uns quants anys cap a ara. Però no podem fer res. És impossible, de moment. Per tant, hem de treballar en això. El canvi de polaritat, dius que... Sí. Sí, ara comentem un moment. Bueno, per això va ser... La nau Temis esta, que en el 2008 estava investigant les aurores boreals. El que va veure és que justament això, doncs compte que així baix està Brasil, Uruguai, està ahí baix. D'aquesta taca blava. Ahí va veure tot això que és blau, és un camp magnètic que està a menys de la meitat ja de lo que era el camp magnètic terrestre. Així veu, el que està roig, que n'hi ha molt de camp magnètic que està al nord i al sud, va fent-se taronja, groc, per així la meitat de l'equador, però quan comença a entrar a verd ja comença a baixar, i sobretot aquí, que està damunt de Montevideo, això allà, ahí damunt el camp magnètic és la meitat. De fet que tots els satèl·lits quan arriben aquí tenen que tancar-se tots dins, tancar els instruments, entrar-los dins per passar aquesta taca. És una falla que hi ha ahí, del sol, del camp magnètic, que se'n va, que no afecta encara a la superfície, perquè encara hi ha prou camp magnètic, però a satèl·lites ja s'atreu. És un buit que n'hi ha ahí. I aquest buit que està escampant-se va a 20 km per hora anant-se cap a Àfrica. Per hora. Per any. 20 km per any. Bueno, des d'aleshores, evidentment, la NASA ja ha posat ahí a la missió Swan, que són 3 satèl·lites, per anar perseguint aquesta taca. No podem fer només que perseguir-la, veure què va passar en ella. I va fent-se més gran i disminuint el camp magnètic terrestre.
De fet, que el nostre camp magnètic terrestre, del que coneguem, que és des d'aquest segle cap aquí, és això, que hi ha un nucli intern, que està a uns 7.000 graus, que està format de ferro i níquel, és sòlid, encara que estiga a 7.000 graus, per la gran pressió que hi ha allà dins. Després tenim un altre, que és una espècie de mar metàl·lic, que hi ha menys temperatura, hi ha menys pressió i això és líquid. És això el que va a marejar-se. Això va estar fent unes corrents, està corrent el ferro per allà dins, i evidentment un conductor, quan es mareja, crea un camp magnètic. I després, aquí està el mantell aquest d'aquí, que està la lava, tot això, i hi ha la superfície de la Terra, no? I aquesta està a 2.000 graus. Com pareix que està funcionant? Pues està funcionant, imagineu que això és la paella, que està en casa, i ahí li posem aigua a nosaltres. Què li passa? Tirem aigua i se va fora, se'n va cap amunt, no? Se'n va cap amunt. I aquí dalt, ara es gela, i cau cap allà altra vegada. Cau així i se'n va cap amunt. Doncs és això. El nucli està a 7.000, este està a 4.500, 3.000 graus menys, d'acord? Se'n va cap amunt tot el ferro, cap cola allí, es gela, torna cap avall, està pujant, baixant, pujant, baixant, pujant, baixant. Però està l'efecte Coronel que és d'aquí, que el que fa, al rotar la Terra, quan més rote, la rotació és important pel camp magnètic, tots aquells que tenen rotació molt lenta, el seu camp magnètic és minudet, la rotació el que fa és, si jo estic pujant cap amunt i al mateix temps estic rotant, i això és una bobina, sí o no? És una bobina que el que fa és crear un camp magnètic per el mig d'aquesta bobina. I això és el que pareix ser que està funcionant, però allà és un caos, allà baix. Allà baix és un caos, per això el camp magnètic és inestable, augmenta, etc. No sabem com ho tenim que controlar nosaltres, això d'allà baix. Com podem dir-ho? No n'hi ha forma. Per tant, depenem que això segueix funcionant molts anys. En principi sí. De fet, que està gelant-se. Cada vegada està gelant-se conforme s'han gelat ja, però encara no queden mils de milions d'anys perquè es geli tot. No passa res. Nosaltres no estarem. Bé, doneu-vos compte també, aquí hi ha una cosa, doneu-vos compte la intensitat del camp magnètic. La intensitat del camp magnètic, doneu-vos compte que això és en 1840, quan Gauss ho va mesurar per primera vegada. I de fet que nosaltres donem les unitats en el seu honor. Diem que hi ha 0,64 Gauss, per Gauss. Bé, doneu-vos compte com van estar abans. Des que ho vam medir ell, i nosaltres sabem on estava abans, perquè no tenim mesures, ja està baixant, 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 baixant. Això és aproximadament un 12%, una cosa així, en estos 165 anys fins a l'any 2000. Però del 2000 cap així, fins al 2005, des del 2005. En estos 5 anys ha baixat un 20%. En 5 anys ha baixat moltíssim més del doble que ha baixat en 165. Ara estem en 0,40 i pico, quan estem en 0,50 i alguna cosa, al principi. La seva intensitat està baixant, però no sols això, sinó que nosaltres veiem que el pol magnètic està manejant-se. Sempre està manejant-se, sempre està manejant-se. No passa res que es manegi. Però el Ross, el va mesurar per primera vegada, al segle XX, d'acord? 50 anys després va anar, la pel·lícula no sé si l'heu vista, però allà es va passar 4 anys, va quedar encasqueat el seu barco, van morir quasi tots allà per el gel, no? Es va quedar el barco, si se pot dir així. Amundsen, va tornar 50 anys després, 70 i pico anys després, i s'havia desplaçat 50 quilòmetres en 70 anys. Després es va compte que en 1948 aquí ja, en uns 40 anys s'havia desplaçat 700 quasi 500 quilòmetres, etc. I van, primer baixar d'aquí, van ràpid. Això és Canadà. Nosaltres estem de Canadà, estem aquí. Ara el camp magnètic ja va per aquí. Ja està abandonant els Estats Units. Qualsevol dia va ser rus, el pol, perquè va entrar en Sibèria. Ja, i per al 2050 estarà aquí. I això encara hi ha 2.000 quilòmetres. I va accelerant-se cada vegada més. En 1900 s'anava a uns 10 quilòmetres per any, ara va a 40 quilòmetres, ara a 65 i va seguir accelerant-se. Tot això va presagiar que s'acosta aquest canvi de polaritat. Aquest canvi de polaritat que ja ha passat més de 400 vegades en la Terra. I la gent no. I els animals han sobreviscut o no. Moltes espècies han desaparegut i nosaltres s'han quedat. Però la vida s'ha obert pas. Bé, com es fa això? Es fa perquè quan tens la lava del volcà, per exemple, allà estan els òxids de ferro i està fundit. Però quan comença a cristal·litzar,
que va gelant-se, es forma la pedra imà. Pues es formen molts d'òxids, entre ells l'òxid de ferro, que és la pedra imà. I això és el que té un moment magnètic. I aquest moment magnètic com es queda? Ahir li dona igual estar cap amunt, que cap avall, que a l'esquerra, que a la dreta. Com es queda? Es queda paral·lel al camp magnètic que hi ha de la Terra, sí o no? Per tant, es queda fossilitzat allí. Es queda marcat, és la memòria que té. Jo agarro una lava, jo agarro una pedra d'aixes i dic, aquesta pedra és de fa 1000 anys. I mira, dic, com està el camp magnètic? Mirava cap allà. Doncs en aquest moment, quan va cristal·litzar això, el camp magnètic anava en aquesta direcció. D'acord? És per això que nosaltres veiem que en aquest estrato d'aquí el camp magnètic anava cap avall. I allí, així anava cap amunt, aquí cap avall, aquí cap amunt, etc. Anem baixant i anem mirant els estrates dels anys, mirant com està, quants anys fa que s'havia format aquest estrate i sabem el camp magnètic que n'hi havia en aquell moment. D'acord? I això passa també en les dorsals oceanogràfiques. A baix de tot estan eixint els volcans, ja comencen a expandir-se. I això que jo poso ahir, del blanc, negre, blanc, negre, blanc, negre, és que el blanc és una direcció i el negre és la contrària. D'acord? I tot això sap, perquè m'ha fet passant en el magnetòmetre ahir i anem mesurant com si fos un codi de barres. D'acord? I podem saber els anys que té cada un d'aquests sediments i com estava el camp magnètic. No us he contat que aquest tros d'aquí no té que es diu al Juràssic. El Juràssic que sap molt poc ja, quan s'ha trobat poc. Però en els últims 75 anys, que ha canviat quasi 200 vegades el pol nord ha passat al sud, i aquesta vegada no us he contat aquí les últimes. L'última és aquesta d'aquí, que nosaltres estem aquí dalt. Fa 760.000 anys va canviar. Estava al pol nord, a lo que nosaltres diem el nord geogràfic, i fa 760.000 anys va canviar. Si nosaltres fem la mitja de tots aquests que hi ha aquí, n'hi ha que són que duren molt, n'hi ha que duren poc, n'hi ha que duren 50.000 anys, n'hi ha que duren 700.000 anys, n'hi ha de tot. No n'hi ha una vara per medir i predir quan passarà. És un caos, tot això d'aquí. Per exemple, en el Cretaci va passar milions d'anys allí sense que canviara el camp magnètic. De fet, que és quan més proliferació d'espècies va aparèixer a la Terra, en aquell moment. I aquí, totes aquestes coses que hi ha, és un canvi que hi ha hagut en els pols. I aquest és el procés dels últims anys que nosaltres tenim aquí. Per tant, si la mitja és de 300.000 anys o alguna cosa, ja portem d'avantatge, 760.000 tenia que haver canviat ja fa molts anys, i no ha canviat. I ara tots els paleòlegs i els que fan l'estudi magnètic, tots aquests estan d'acord en que pareix que s'acosta una inversió polar. I aquesta inversió polar, evidentment, a temps geològic pot tardar milions d'anys, pot tardar 100, no tenim ni idea. Però tot això està accelerant-se moltíssim. Està clar que què passa si se desapareix el camp magnètic? Que el nord estigui al nord i el sud estigui al sud, a nosaltres ens dona igual. Ningú s'entera que el sol al nord està arribant, a nosaltres ens dona igual. L'únic que tingui que fer és, una cosa, és que sí que s'entenen són els Google Maps i tots van locos. Van locos, estan canviants, i nosaltres locos en molts d'aeroports, això que posa 31, això vol dir 31 grau a l'est, i estan canviant les pistes, i ara prou 33, i ara prou 35, entre passament 30 o 40 anys sense canviar les pistes, i estan canviant contínuament, perquè el pol està canviant. L'hemisferi, el pol nord està geogràfic, és un rot a la Terra, i això està allí, però la nostra brúixola no marca ells, no marca on està el pol. D'acord? I sempre hi ha una desviació d'uns en altres. Per tant, estos sí que van. I ara, abans anaven a les 1000 al pol nord a mesurar on està el pol, a mesurar on està el pol, exactament. Ara estan contínuament, ara ja estan vivint i tots allí. O sigui, perquè és amenaçant el canvi que hi ha. Bé, i així el que passaria, que passaria el nord, són les línies de camp, que arriba un moment que començaran a entrellaçar-se entre elles i pareix ser que en aquest moment desapareix el camp magnètic. Si desapareix el camp magnètic, desapareix la magnetosfera. I si desapareix la magnetosfera, ja sabeu el problema. Però les bactèries, segur que viuen algunes d'elles, com han viscut les cares. Parlant de bactèries, hi ha bactèries, per exemple, les bactèries d'aquí, doncs he comptat que estan totes formades per nanopartícules. És un exemple de com utilitzen els animals el camp magnètic. Ara tornarem a parlar un poc de... Bé, una cosa.
Avui sí que sabem què va passar, perquè no va preguntar-me, què va passar si desapareix la magnetosfera. Ningú ha estat ahí, però l'Homo sapiens va estar. El Neandertal va desaparèixer fa 50.000 anys, d'acord? Però és que justament nosaltres tenim un episodi aquí, que era l'última glaciació, el Neandertal desapareix, apareixen les pintures rupestres fa 50.000 anys, apareixen tota una sèrie de caos en la Terra que venia i no sabien per què. Doncs fa 50.000 anys, això va s'ha publicat ja, es coneix de fa 2 o 3 anys, es va trobar al massís francès unes pedres i tal, que s'han buscat i s'han trobat per tot el món, s'han trobat aquestes pedres, en les quals el camp magnètic va estar, fa 50.000, va canviar. Va canviar i va tornar, en 1.000 anys va anar i va tornar. És el que es diu una excursió magnètica. Però en aquests 1.000 anys va desaparèixer, en aquests 100 i pico d'anys que va durar, va desaparèixer el camp magnètic. I justament això explica tot el caos que va passar en els 50.000 anys. Estava l'Homo sapiens, però l'Homo sapiens vivia en comunitats. Va desaparèixer. Llavors, per què apareixen les pintures rupestres aquí i en tots els llocs? Pues apareixen perquè tot el món es va tenir que anar-se'n a les coves. Per la radiació solar. La radiació solar venia, desapareix la capa d'ozó, no n'hi havia ozó, la radiació ultravioleta, i va tenir que anar-se. El Neandertal, que només vivia la dona i el petit xiquet allà arrastrant-se i no es comunicava amb ningú, va desaparèixer. I que desapareixen moltíssimes espècies i això es sap avui perfectament. El llibre explica com es pot determinar i com s'ha de determinar exactament gràcies a mirar alguns arbres fossilitzats, els cauri, que això vivien 2.000 anys, i mirant els anells del carbó 13, etc., es va veure exactament tot això. Bé, vull dir que si desapareix el camp magnètic, doncs n'hi haurà un problema, i si no desapareix, ningú ha passat mai per allà, i els que han passat, la vida ha continuat. El problema són nosaltres, que sense mòbil no sabem viure. I això és un problema, perquè quan desaparega això, ens anirem a la cova, ens tancarem en buidau, però no tindrem internet, no tindrem res, no n'hi haurà res. No funcionarà res la tecnologia, desapareixerà totalment. Bé, per exemple, aquestes bactèries que estava dient-vos jo, aquestes bactèries, va ser un que fent la seva tesi doctoral, no, jo cap i quan. Si estic molt cansat, jo... Bueno, un estudiant d'unes bactèries, un biòleg estudiant d'unes bactèries, va veure que hi havia unes bactèries que s'anaven sempre a un costat de la gota d'aigua. Pegava la gota d'aigua en el microscopi i sempre s'anaven totes allà. Canviava de lloc, i elles va cair. I ell pensava que era la llum, però no era la llum, era que anaven seguint el camp magnètic. Quan es va estudiar va veure que estaven carregades de nanopartícules. Això són nanopartícules, són 50 nanòmetres cada una d'aquestes. Això és òxid de ferro cristal·litzat, en forma de cubets. I les té ahí, les sintetitza ella. I es formen un darrere altre formant tota una espècie de gran imant. I gràcies a això ell sap on està el nord i on està el sud. I vosaltres preguntareu, i per una bactèria, per què vol saber on està el nord i el sud? Per un centímetre que es maneja potser en tota la seva vida. Doncs ells són bactèries anaeròbiques i ells tenen que saber on està dalt i on està baix. Pesen tan poquet que la gravetat no es diu res. Qualsevol menegeta de corrent d'aigua i tot això, per elles la gravetat no existeix. Per tant, el dalt i el baix nostre per elles no serveix. Ells poden saber que és el dalt i el baix gràcies al camp magnètic, perquè s'ordenen a les línies del camp. Aquestes estan en el sud i s'ordenen, van a buscar el sud i si busquen el sud van cap al fons. I ells saben on està el fons perquè van seguint el camp magnètic. I quan volen pujar, se'n van al revés. Les del nord fan al revés. De fet, que si agafen una bactèria, un bacteri del polo nord i el posa al polo sud, li gasta una faena de cuidado. Que quan vol buscar, quan vol fugir de l'oxigen, se'n va a buscar-lo justament. Perquè ells confundeixen el nord i el sud. I de fet moren totes. I les del sud no poden viure en el nord i el nord al sud. Bé, aquestes bactèries, per exemple, són una de les coses que nosaltres seguim, que estan seguint per veure si n'hi ha vida a altres planetes, per exemple. Aquí tenim un tros de meteorit, que és el meteorit que venia de Marte, l'ha trobat en Rússia, i fixeu-se en això d'aquí. Això d'aquí, això és una bactèria, dona la impressió que és una bactèria. Està segur que és una bactèria perquè es deixa la Terra, la tenim controlat, està en el fons d'un llac, qualsevol, la MU1, i aquesta té la mateixa forma.
Dins d'ella què n'hi ha? Doncs dins d'ella està tot plena de nanopartícules. Aquestes són les nanopartícules que n'hi ha dins d'esta. No és una cosa que vaig a cristal·litzar d'ahir, sinó és una sèrie de polisacàrids, té que ser polisacàrid que no l'han trencat, sinó que l'han mirat de microscopia electrònica i han vist que dins està tot ple de nanopartícules. Per tant, això és una bactèria que estava en un meteorit que venia de Mart. I aquesta és l'única prova que n'hi ha avui de que possiblement hi haguera vida allí. Hi havia un camp magnètic en Marte? Segur, ho sabem. L'ensai i la part aquesta que mostraven contínuament que van menjant-se per allà a Marte, ha vist que estan totes les pedres que fan dalt, les que són imanades, totes van en la mateixa direcció. Quan va desaparèixer el camp magnètic de Marte fa quasi 4 milions d'anys, va desaparèixer i es va quedar així, aquestes pedres. Va desaparèixer i en el moment que va desaparèixer l'atmosfera de Marte. D'acord? I va desaparèixer la vida. Bé, doncs, aquestes són les proves, algunes coses de les bactèries que nosaltres vivim. No tan sols les bactèries que es poden saber on està el nord i el sud, sinó la majoria, per exemple, tenim la papallona monasta, aquesta, no sé compte que això, quin servei té aquesta papallona? Doncs 12 mil·ligrams, 0,01 gram, i és capaç d'anar-se'n des de Canadà i trobar un petit bosc que n'hi ha allà a Mèxic. I no ha anat mai, perquè han passat 5 generacions perquè ella torni. I ella ha codificat genèticament això i gràcies a les línies del camp magnètic troba aquest trosset de terreny, aquest trosset. Al igual que l'oroneta aquesta ha trobat el niu que ha trobat allà. Les abelles, les formigues, tot arreu. Això són proves que feien els coloms, en els murciélagos, per exemple, el mateix. Tots estos estan tots orientats. Les formigues inclús, això ho han comprovat també, que tu poses un camp magnètic i no troben el formiguer. I això d'aquí que tu es posaves darrere els coloms. Jo si no, per el camp magnètic perquè ja no ha de posar. Bueno, total, que per exemple, això es va en l'any 70 per primera vegada, no estem parlant de fa molts anys, que s'agafava els coloms i es posava una barra imanà darrere i a una que li posaven un tros de cobre, que no era imà. És que portaven el cobre trobaven el lloc d'ells, mentre que portaven l'any desorientats no trobaven res. Després van posar, si es col·loques cas magnètic i pots modificar-los, és com si tingués un dron. Una paloma d'esta la fas loca. La portes per així i vas canviant el camp magnètic i ella va anant-se'n d'ahir. És a dir, hi ha moltes experiències en el llibre com te parles d'experiències d'aquest tipus, que hi ha que comprar-lo, per això, clar. Bé, per exemple, jo que sé, els balens, aquí tenim els taurons. I aquests forats que tenen aquí no és més que per poder seguir el camp magnètic terrestre. Un tauró, ahir vist, hi ha unes fosses, un gel, que és supersensible a l'electricitat, que quan petites corrents elèctriques és capaç de detectar-les. De fet, que una presa s'amaga baix una pedra i es queda allà que té no em veurà. Ell sap que està allà perquè sent el corrent elèctric de la presa. Nosaltres, quan tanquem la valla, pugem la mà, els nostres nervis creen una corrent elèctrica, i la corrent elèctrica crea un camp magnètic. I ells són capaços de detectar les ampolles de l'origen. I tots estos van meditant-se per el camp i heu vist que en el fons estan aquest còdic de barres, heu vist? Que estava nord, sud, i ells van seguint aquestes línies i poden anar des del sud al nord i fer les seues migracions. Les tortugues el mateix, etc. Els salmons, tots aquests es comporten de la mateixa forma. Les anguiles, per exemple, també segueixen el camp magnètic, perquè el van abandonen allí, i l'anguila ha nascut així, aquesta va dir de minudeta, va vindre, va agarrar l'anguila, se'n va vindre a qualsevol riu de per aquí. I quan s'ha fet gran, als 12 anys, als 13 anys, una nit, li s'obrirà el ronge biològic i se n'anirà, en companyia de totes, al mar de los Sargapos, allí. I trobaran el camí sense cap problema. De fet, encara no han trobat mai ninguna fet el viatge. Si algú diu, vaig anar i vaig pescar una anguila en el mar. Impossible. O en el mar, si està proper del riu, sí. El meu acabava així. Però en el fons marí, en l'Atlàntic i això, encara no van sempre per el fons, amagades. És més, canvien de sexe allí. L'anguila, quan diu, esta és femella o és mascle? No és sa, no s'ha vist mai.
tan sols és que en el seu viatge al mar de los Sargatos, que moren allí, és un viatge de sexe i amor, de sexe i mort, que viven allí i van a morir allí, posen tots els ous. Allí, en el viatge, és quan es diferencien els sexes. Per tant, no han vist una femella ni un màstil. Bueno, i aquests grans imants, que és el que estava dient, els superconductors, per exemple, recordeu que un superconductor, a part de conduir el corrent elèctric, hi ha un camp magnètic, que s'oposa, allí flota. Aquest és un superconductor i flota damunt d'un imant. Això sí que ho heu vist alguna vegada, no? Això s'utilitza ara molt, ara fa els trens, estos que van flotant en Corea i Japó. Antes eren tot a base de coure, ho fem tot. Un corrent elèctric, hi ha un camp magnètic al seu voltant, un camp magnètic, hi ha... Bé, aquest és l'RMN que us estava dient-vos, per exemple, que són camps magnètics brutals, aquests són superconductors, però el superconductor no funciona a no ser que estigui per baix d'una certa temperatura. I aquesta temperatura té que estar molt, molt freda. Tan freda que necessitem gastar no el nitrogen líquid, sinó l'heli líquid. Per això és tan car l'RMN. Per poder suportar aquests corrents elèctrics que no es fundisca i que actuen com a superconductor, necessitem tot això d'aquí, tot això que veu blau ahí, és una capa d'heli líquid que està a 4 Kelvin, això són 269 graus centígrads. No sé com que per baix de 273 la temperatura absoluta, ja no podem baixar més. Això és tancar algunes coses des d'aquest forat claustrofòbic que comença a fer ruïdo allò, pim-pam, se desaugmenta el bany en RMN, i aquests cols que pega i que no s'assusten, però això és el superconductor que entra al corrent elèctric va crear el camp magnètic i fa pam, perquè li entra un gran corrent elèctric. Crea el camp magnètic des del pam i pam, i les castanyades que peguen són degut als superconductors aquests. Que això no fa ningú mal, és capaç de fer-nos una foto, perquè ni les freqüències que utilitzem són freqüències de ràdio, com la cadena SER, 100.4, esto està graciat 100 MHz, 50 MHz, 0,3 MHz, depèn dels camps magnètics. Les freqüències no són males, són freqüències de ràdio, i els camps magnètics tampoc fan mal, d'acord? Per tant, és inocu. Però, cuidado de tindre una cosa propera d'ella, que siga, per exemple, això és veritat, això és una camilla que es vam deixar allí, es va posar el camp magnètic en marxa i es va sacar dins. I els ulls això s'han pintat després. Però els accidents que passen sempre és un s'ha deixat uns quants clips allà damunt, es posen els camps magnètics i si disparats els clips i si pillen a un per mig i el pillen al coll, és una bala. D'acord? I això contínuament. O un se'n va i s'ha fet un tatuatge, aquests tatuatges que fan castenar nanopartícules magnètiques, que són tatuatges de color negre o blau, i quan es posen allí, comença allò a escalfar-se. Comença a escalfar-se per la freqüència que hi ha. És un imant que es maneja i el que fan crema. Clar, això no pots portar absolutament res magnètic. Però qualsevol cosa que portes magnètica va actuar. Però hi ha moltíssimes coses que, per exemple, aquestes sombres que posen als ulls de color negre també porten nanopartícules, ho podeu veure, nanopartícules magnètiques tal, per donar-li consistència. Doncs el dia que vaig a l'RM ja va els ulls bé, perquè si et poses ahí baix podies cremar-te l'ull del corrent. Però són coses que es tenen que dir i que estan ahí. Molta gent ha tingut metralla, que tenia una pala o tenia alguna de metralla en algun lloc del cos que no feia mal, però quan algun RMN, sobretot en molts soldats del Vietnam, quan Berlín va començar a fer-se l'RMN a ells, el camp magnètic es va portar d'una cosa que la metralla, un lloc que estava normal, a un lloc que era vital, i per morir, alguns. Després pot arrastrar això així. Bé, després n'hi ha un altre, aquí tenim, per exemple, els col·lisionadors de partícules. Nosaltres sentim parlar del boson de Higgs, potser aquest accelerador de partícules que n'hi ha, i que nosaltres el que fem és agafar protons que s'accelerem a una gran velocitat, prop a la velocitat de la llum, i van per dos tubs diferents. Un van per allà i l'altre van per ací. I arriben a un moment, quan ja arriben ja quasi a la velocitat de la llum, de l'acceleració, i tenen que anar per el centre, ahí estan els papers decimals, tenen que anar per el centre del tub, a aquesta velocitat, no poden tocar la paret. I això s'encarreguen els més de 1.000 i pico imants, els 1.200
imants tenien cada un de 16 metres de gran per mantenir aquests protonets que van córrer tots ells pel centre del tub, perquè no toquen les parets, perquè si no anirien en línia recta i nosaltres veurem que fa la curva. Entonces està ben disposat ell. Però això és un sistema superconductor, per això cada vegada que el CERN comença a treballar ens quedem sense heli en ninguna universitat. S'han consumit tot l'heli per poder refrigerar tots aquests quilòmetres que hi ha aquí, perquè això està entre Suïssa i França, en aquest lloc. Bé, i ahí teniu els grans imants que s'utilitzen. Gràcies a això, el que fem és xocar dues partícules i us recordeu a Einstein que deia l'energia és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat, mc al quadrat, aquesta fórmula que apareix sempre. Significa que al xocar aquestes dues partícules creen tanta energia que creen massa. D'acord? Quina massa creen? Una partícula nova. Per això diem que està recordant-nos el Big Bang en aquell moment, no? Van descobrir que el món com era. Estan fent aquestes partícules, les creem, duren 10 a la menys 15 segons i desapareixen. I en aquest moment tens que mirar de quina partícula es tractava. D'acord? Apareix i desapareix. Les creem i desapareix. Però creem gràcies a això. Perquè en la fusió nuclear fem al revés, com veureu ara. En la fusió nuclear el que fem és agafar massa i que la massa desaparega. Jo fusione dues coses. Esta és una cosa i esta és una altra. I les fusione. I en la fusió, la mescla dels dos pesa menys que per separat. I aquesta pèrdua de massa l'ha transformat en energia. Que és també el d'Einstein. D'acord? Això ens dona energia, i en aquest cas consumeix energia. I creem les partícules eixes. I això es fa gràcies als imants. Aquest és el que us deia jo i per la gran esperança de l'energia que tenim tots. Tots els països estan col·laborant ahí. I això és a Cadarache, al sud de Marsella, i aquest és el reactor que té començar a entrar en vigor pel 25 tenen començat a fer les primeres proves ja. Algunes coses que han fet ja pareix que funcionen i el que volen és mantindre, no sé quantes l'animal. Volem tindre. Mireu, el Sol, és perquè no fem referències, no. El nucli del Sol són 15 milions de graus. I en el Sol, en 15 milions de graus és suficient perquè entren en fusió els àtoms d'hidrogen i formen heli. Però perquè hi ha una pressió terrible de lo gran que és el Sol. Nosaltres aquí no tenim aquesta pressió. Quan no tenim aquesta pressió necessitem més temperatura. I quina temperatura necessitem? Doncs tenim que arribar a 150 milions de graus. Com tenim que arribar a 150 milions de graus? Home, així dins ho fundiríem tot, no? Doncs tenim que mantenir-los en el que es diuen dins d'aquest tònus en què els camps magnètics van mantenir aquest plasma circulant a alta velocitat i escalfant-se, però sense tocar les parets. Tot serà buit. Tot és buit. Si és buit, el calor no es transfereix per el buit. Perquè el calor aplega allà que hi ha alguna partícula que el porta. Com estarà tot el buit, anirà per el centre. Com aconseguir que estigui al centre i no toqui les parets? Els grans camps magnètics ben controlats perquè posen a tot aquest plasma que és elèctric i per tant que hi ha un camp magnètic en el centre, ben comprimit i que circuli a gran velocitat, xocant entre ell i s'agarra. Aquest estiu ja va arribar a 150 milions i va durar quasi un minut. Quasi un minut va durar la fusió nuclear. Ja que gastar més diners en ella que energia va donar, està clar, però que està aconseguint-se. I aquesta és la gran esperança que hi ha per aconseguir això. Aquest és el reactor, per aquí dins és on té que circular i aquest plasma, en un del reactor. Això que veu dins del donut que estic aquí. Aquí està la seva. D'acord? Bé. I aquí, per exemple, els grans electroimants el que fan és que el tren s'aguanta d'un imant a trau a l'altre, o el repel·lir, o té aquests superconductors que van gravitant damunt de gravitant. Van levitant damunt de l'imant. Jo poso nord en nord, i surt en sud, van damunt, o poso un superconductor. És caríssim, però estan funcionant ja. Agafen 600 km per hora. No poden anar més perquè per anar més ja l'atmosfera el calfa el tren com una bala. Entonces ja arriba un moment la velocitat. Tenen que anar per el buit. Què està fent-se? Està fent-se túnels de buit. Perquè corrien més. Perquè ja no hi ha límit, ja no hi ha fricció. Això és gràcies a aquests grans imants. Clar, a mesura que el superconductor va abaratant-se, es podran fer coses... Bueno, això ja està en Corea, en Japó, en Alemanya també n'hi ha un de prova, però n'hi ha diversos llocs que estan ja funcionant a gust. I finalment, dir-vos tan sols els petits nanopartícules.
de què ens serveix a nosaltres. Aquests són els grans imants, ara són els petits imants. Tots recordeu El viaje alucinante d'Isaac Asimov, aquesta novel·la, no sé si l'heu llegida, la pel·lícula va ser el mateix any, de fet Isaac Asimov va agafar el guió de la pel·lícula, va escriure el llibre i va ser un bestseller, va guanyar més diners que en la pel·lícula, copiant-se-la. I aquí tenim la miniaturització esta de que la pel·lícula, si recordeu, tenien que salvar a un gran savi que sabia com salvar a la terra, però havia tingut un coàgul i no tenien que anar a desfer-li el coàgul del cervell perquè s'havia quedat mort allí, i vam miniaturitzar a tot el personal, vam fer minutet i tota la pel·lícula és com va el submarino per dins de les artèries per arribar a desfer el coàgul. Però bueno, això ha donat la pista. Nosaltres no fem això, no podem miniaturitzar. Està clar que no. No sé com jo podria fer-lo minutet, podria ser, però quan pesaria aquest submarí? Mateixa massa, sí o no? Jo tindria una coletesnera minuteta que pesa no sé quantes milions de tonellades. La sola densitat seria tan gran que és impossible, no? Bé, per tant, el que sí que podem fer nosaltres és utilitzar aquestes partícules. Aquestes partícules, com fa aquesta bactèria, per exemple, això seria una bactèria. Nosaltres aquí tenim dos objectes que estem parlant de 30, 20, 10 nanòmetres i aquesta escala on està? Doncs així estan, no sé, qualsevol virus, qualsevol molècula, qualsevol bactèria gran, tots aquests tenen aquest tamany. Per tant, no se compte que això són cèl·lules i això són nanopartícules que estan al costat. Si nosaltres agafem nanopartícules magnètiques que les podem agafar, les podem enganxar aquí no es veu quasi res, però es poden enganxar amb fàrmacos, els fàrmacos que es posem al seu voltant. I els portem nosaltres ara i les dirigim cap a on està el mal, d'acord? Com en un imant. I posem ahí, van passant per la sang, i quan estigui l'imant, ahí estava el coàgul, ahí està el que nosaltres volem atacar, i ells es posen ahí les nanopartícules. Les nanopartícules van carregades de tot això, del fàrmaco ja. Entren directament ahí, ja no estàs tirant una quimioteràpia general a tot el cos, sinó només en el lloc que fa falta. Que és el que està fent servir. D'acord? I està utilitzant-se algunes d'aquestes nanopartícules per a alguns tipus de càncer. Però ara encara més, perquè, no està aquí, però si agafem aquestes bactèries, que jo diria que eren anaeròbiques, que podrien saber on estava, on no hi havia oxigen, cap amunt o cap avall, les podem utilitzar i les estaquem allà dins. I aquestes bactèries per fora, poden enganxar-se, no podem enganxar qualsevol cosa fora d'elles. I poden viure tan normal, perquè aquesta bactèria és gran comparada amb la molècula. Aquestes bactèries estan aquí, són de 1.000 o de 10.000 nanòmetres. D'acord? Les nostres partícules són de 10 nanòmetres. D'acord? Podem enganxar nanopartícules minutetes a elles o inclús molècules a elles, que estan enganxades. És fàcil, a la química. I nosaltres, al lloc de tirar les nanopartícules, tirem les bactèries allà dins. Les tirem les bactèries i les dirigim per el camp magnètic. Les van per la sang i antes que el sistema immunitari es doni compte, ja que anar ràpid, que arriben allí. I una vegada que estan allí, la gran avantatge que té la bactèria matolidem en l'imant, i ella té que buscar el lloc de menys oxigen que n'hi ha en aquesta zona. I on hi ha menys oxigen? On hi ha un tumor. Un tumor és un creixement ràpid cel·lular que va creixent de forma inesperada i per tant hi ha un consum d'oxigen brutal. Per tant, és la zona anòxica, és una zona que no n'hi ha caïdes d'oxigen. I ella ho sap, ella va buscant, els seus controladors, van buscar la zona que menys oxigen. Per tant, s'estaquen inclús en el centre del tumor, les bactèries aquestes. Una vegada que estan allí, assolten el seu fàrmaco o inclús nosaltres podem fer-lo en la inducció magnètica. Posem positiu, negatiu el camp magnètic, la meregem, la partícula comença a merejar-se perquè jo estic merejant el camp magnètic, comença a vibrar i si vibrar calfa i a partir de 43 graus una cosa així escalfa tant que hi ha la mort cel·lular de tot el que hi ha al costat, però només de lo que hi ha al costat, que és on està el tumor. Al costat no arriba a la temperatura. Bé, i és el futur que n'hi ha aquí dins de... I el de més, doncs, això ja... Jo tot que estic cansat ja. Després, per favor, un CD, un bit, el que era un bit, que són les nanopartícules que guarden aquesta informació ahí dins. Deixem estar aquí i estic disposat a qualsevol pregunta que vulgueu fer, doncs anem. Perquè el magnetisme
està circunscrit al ferro. Que de forma natural el magnetisme està... Bueno, al ferro, a l'acer o al níquel, hi ha molts metalls que són capaços d'això. Depèn de l'estructura metàl·lica que té. No se compte que perquè una cosa sigui magnètica necessita tindre una distribució de la seva estructura de tal forma que es puguen orientar tots en la mateixa direcció. I això no és normal, és lo raro. Lo normal és que un imant es posa contrari a l'altre, si no posa un imant i un altre imant, es posa així, nord en sud. Doncs ixes tenen la particularitat que aquestes estructures només s'admitixen en la mateixa direcció. N'hi ha molts així, pocs, però n'hi ha molts. El ferro és un d'ells. El ferro perquè és un dels elements més abundants que hi ha aquí a la Terra. De fet, que nosaltres tenim ferro en el nucli. Si nosaltres agafem el Sol i mirem Mercuri, Venus, la Terra i Mart. Venus té un nucli que té molt més ferro que el segon que ve. Mercuri té més ferro, Venus en té una miqueta menys, però també té un camp magnètic, igual com el de la Terra. La Terra té el seu ferro, té camp magnètic. Mart també té un nucli de ferro. I Júpiter apenas ha vist que té ja, a mesura que anem del Sol. Per què? Perquè el ferro era tan abundant que es va formar el Sol, va crear els seus camps magnètics. I les partícules anaven totes menjant-se per així, però les que eren magnètiques, com era el ferro, són les que més van atraure. I veure com es fa, els primers planetes més prop del Sol són els que tenen més ferro. Aquesta és la idea que portem ahí. I Júpiter, per exemple, ja no tenen, els camps magnètics de Júpiter, Saturno, Urano i tots aquests ja no tenen res que veure amb això. Ja és hidrogen líquid ionitzat el que crea el camp magnètic d'ells. Mentre que aquí és el ferro. Però el ferro és... N'hi ha molts, així, però és el més abundant. Per tant, és la clau, no? Una pregunta més? Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.